La Galeria d'Art Artemisia de les Franqueses té una nova exposició que es pot visitar fins al gener. Es tracta de la col·lecció de Paco Cámara titulada Cercles Oberts, que ofereix una àmplia varietat de textura amb una línia cromàtica molt definida. Capes de color, textures i superposició de materials. Aquestes són algunes de les característiques que identifiquen Cercles Oberts com l'última exposició de Paco Cámara. Des del passat 21 de novembre es pot visitar la Galeria Artemisia de les Franqueses, on l'artista ha compartit la seva última col·lecció, un projecte en què ha volgut fer un camí de retorn cap als seus inicis. He fet una cerca de tota la meva obra i he tornat com al començament, que feia una pintura molt més abstracta, però sempre hi havia algun element que es veia. Un objecte comú, un peix, una poma, sempre hi havia alguna cosa. I volia que fos una pintura més simplificada, els elements els mínims, però el mateix que tingués molta matèria i moltes textures, com pedres, sorra de platja. Amb una gamma cromàtica freda i un ús ampli dels blaus, les obres inclouen trets característics de Cámara, com la tècnica de collage que sempre l'ha acompanyat o l'acció d'incorporar el marc dins de la pintura. Tot plegat amb una composició que barreja l'ordre premeditat dels elements amb l'espontaneïtat de les tècniques d'intervenció i amb els cercles com a punt de trobada. Com fil conductor he triat el cercle, que el cercle poden ser oberts, tancats, trencats, i perquè té infinitat de connotacions, bo, dolent, personal, professional, i a part té moviment, ens dona un moviment a l'obra. L'interès de l'artista per la tridimensionalitat travessa la frontera dels quadres i s'expressa també en escultures, llibres i altres peces de col·lecció. Totes elles es poden veure a la Galeria Artemisia els dijous i divendres de 5 a 8 de la tarda i els dissabtes d'11 a 1 o bé amb cita prèvia.